mentira repetida 1000 veces se convierte en una verdad. Però una mentira, per moltes voltes que se diga, continuarà sent una mentira. Ja m'he cansat de que manipuleu la història. Sempre diguen troles, sempre manipulant. I és que ja sabia jo que algun dia votaria. Si Joanot Martorell alçarà el cap vos mataria. I és que ho teniu tot comprat en diners de l'Estat. Canal 9, els diaris, hasta la universitat. Xuplant del pot i plenant-vos les butxaques. Però quan s'acaben els euros s'acabarà eixa falsedat. A mi ningú me paga per dir una veritat, perquè jo ho faig per orgull, per plaer i per trellat. No existit ningú dialecte provenent del català. Existit l'idioma valencià i això és la realitat. A proves me remet, en la història, en lo present. I un sigle d'or m'avala, cosa que tu no tens. Abans que el castellà, inclús abans que el gallec. I això és un fet, li queda clar, senyor Climent. Ara tot després si continues acceptat. Estirar la cultura sols importar al mercat. Una com marque l'Institut d'Estudis Catalans, perquè així són d'esquerres, són progres i van de guai. És lo que s'estila sense personalitat, perquè així tots són borregos que segueixen al debat. Comenceu a llegir, comenceu a indagar. Sigueu independents de pensament i aneu a investigar. Forem una potència, el regne de València. Figures destacades del mar Mediterràneu, roig i groc de les barres de la corona d'Aragó. Catenguau, mai catalano-aragonesa, la tercera bíblia traduïda del llatí. Font en valencià, pel pare Bonifaci. Era el sigle d'or de les lletres valencianes, on poetes i escriptors estimaven seues obres. I esta gent no cobra, i mira que ho mereix. Estudien la història, la llengua, les lleis, filòlegs i abogats, llicenciats i diplomats. Tots han treballat, no com d'altres ignorants. Autors de varios llibres, i rimes, investigadors de biblioteques valentines, que dediquen hores repassant el seu treball, comprovant i cotejant que han dit la veritat. Ara tot després si continues acceptat. Estirar la cultura sols importar al mercat. Una com marque l'Institut d'Estudis Catalans, perquè així són d'esquerres, són progres i van de guai. És lo que s'estila sense personalitat, perquè així tots són borregos que segueixen al debat. Comenceu a llegir, comenceu a indagar. Sigueu independents de pensament i aneu a investigar. Tota una faena feta per amoralar, deixant-se hores de família perdudes en lo passat, perdent un temps valiós sense veure lo carrer. I esta gent no cobra, ma que n'hi ha que ser valent. De pres som els de dretes, els incults i els radicals, per defendre una cultura que mos ve de fa 1000 anys. Ei, però atent, denunciem el camperrisme. Nosaltres som pacífics i estimem l'ecologisme. Les nostres biblioteques no cabrien en ta casa. Els llibres i treballs, ixes són les nostres armes. El meu puny és una ploma que tot ho arrasa, i per mig de la paraula acabaria esta matança. Jo soc valencianista perquè vull la meua terra. Per a mi lo regne de València per damunt de tot. No renegue com fan altres que tenen mal al punyó. Che, València és de València, mai serà de Catalunya. Ara tot després si continues acceptat.